El cap de setmana d'Ulisses a Premià de Dalt va ser tot un èxit, i és que milers de persones han passat per la plaça de la Fàbrica durant els 3 dies que ha durat aquest gran festival que, des del divendres 21, ha aconseguit unir patrimoni, gastronomia i esport en un sol espai. Dissabte va ser el dia de la tan desitjada i esperada inauguració del nou espai expositiu del Plat d'Ulisses, un fet molt important al municipi, ja que aquesta peça arqueològica és única al món. A veure, és una peça, aquest plat és del segle IV, és ja molt tardà, ve de l'Àfrica romana, però la característica és que sobre recipients de sigil·lada romana africana no ha sortit mai una escena mitològica de l'Odissea. O sigui, és original per això, perquè sí que el trobem en ceràmiques gregues del segle IV abans de Crist, però no en ceràmiques tan tardanes. Al vespre, prop de 2.000 persones es van passar per la plaça per gaudir de les diferents activitats programades i per gaudir també d'alguns dels productes de la sensacional mostra gastronòmica de l'Ulisses Fest, durant un sopar amenitzat amb la música de Bòssalo. El grup del Maresme va ser un dels protagonistes d'una gran nit a Premià de Dalt que va agradar a tots els que es van apropar. Jo m'he quedat bastant sorpresa perquè dintre de que el recinte no és molt gros, però veig que la preparació està molt ben feta, doncs perquè pots fer una mica de pica-pica, que hi ha de tot, i també pots prendre alguna cosa, i a més veig que tot això està bastant controlat, que hi ha bastanta vigilància, doncs que la canalla també, la petita, té un puesto per ells per jugar una miqueta i crec que està enfocat a totes les edats. L'aliment gastronòmic que estan fent està superbé, jo ahir vaig estar tota la tarda i estava tot molt bo i bueno, ofereix molt, dona molt de joc, no, en el poble. Una nit molt especial també pel grup de teatre musical Nous Acords. El grup local va estrenar davant de milers de persones la seva nova obra La nit a Broadway, una peça espectacular que amaga una gran troballa i moltes hores de dedicació que va tenir com a recompensa l'ovació final del públic que va cantar i ballar amb algunes de les cançons més reconegudes d'aquest món. És la cançó d'una nació que lluita per la llibertat, el batent del nostre cor, com el batent de mil tambors, que sonarà l'esperança d'un nou demà. El plat fort de la nit estava encara per arribar. Després de l'actuació de divendres de Judit Nederman, dissabte va ser el torn d'un dels grups més importants de la música catalana actual. Blaumut, una combinació de folk amb el pop, la música clàssica i la música d'autor i que va ser un dels grans atractius del cartell de l'Ulisses Fest, s'estrenava per primera vegada a Premià de Dalt. Venir a tocar al Maresme sempre és un plaer. Jo visc al Maresme, així que imagina, visc un quart d'hora d'aquí i la veritat és que moltes ganes i, ostres, encantats. I hi ha un ambient aquí fora espectacular. Diumenge, alguns encara tenien forces per seguir dempeus després d'una nit inolvidable i es van llevar ben d'hora per participar a la cursa Ulisses Attack i la versió infantil, la cursa Petits Ulisses. D'altres van preferir seguir gaudint de la música del festival que va tenir com a comiat el concert Kids de la mà de Gisela, que per segon any consecutiu va omplir de ritme els carrers de Premià de Dalt. Amb aquesta gran actuació es va posar punt i final a un cap de setmana que va ser una odissea.